Buenas tardes, un saludo, el nuevo de cariño. Fa un poques hores que estàvem dalt l'auditori, que vam sentir un altre concert de saxofon i avui sentim un altre saxofonista. Benvinguts, gràcies per acompanyar-nos altra vegada. Sempre, cada concert que preparem la vida, el record i sobretot la il·lusió que ens ho portem i les ganes de tornar a treballar és la recompensa de vostès que avui estiguen i demà, i si és que hi hagi concerts que sempre ens puguin acompanyar. Moltes gràcies. Ahir explicava una miqueta a una de saxo que ha estat una de les millors, o si més no, una de les que ha fructiferat millor en qüestió d'alumnat i sobretot en qualitat també. Jo explicava que potser una raó va ser que va sortir des de la vida un gran mestre, que era a les Dentes. Ell va sortir als anys 30 i pica, 20, i a l'Oixinsula de Setmana a Barcelona, va estudiar al Conservatori Superior i després va ser catedràtic en el mateix conservatori. Ell va estructurar els ensenyaments de saxofon, es va ficar a nivell europeu, i des del conservatori van anar músics d'Amposta a estudiar a Barcelona. El primer que va fer-ho va ser el convidat d'avui, Rafael Margalef Serra. Rafael Margalef és un músic dels de sempre, de la vida. És un músic que es va formar a la vida, va començar la vida, però després ja quan ja va començar a desenvolupar-se com a professional va marxar a estudiar a Barcelona i allí va contactar amb un mestre Adolf Dentes. Ell va ser el primer alumne que va tindre el mestre Adolf Dentes i tots els aprenentatges que va realitzar Rafael a Barcelona els va aplicar després a la vida. Recordo que vaig començar l'any 1981 a dirigir la banda i en aquells moments estava Maria Jesús Montañés de Solfeig i jo que feia les classes d'instruments. Al cap de dos anys, el 1983, em sembla que era, vaig pensar que seria bo que la Junta contractés un altre mestre perquè el teníem a prop, que era Rafael Margalef. Jo li vaig explicar a la Junta que era un noi que era de la vida, que estava estudiant, llavors ell estava estudiant encara, treballant a la ferreteria de Noé, aquí vaig a la carrera de la Ràpida. I la qüestió que la Junta va reprendre les nous indicacions i van contractar a Rafael. En principi Rafael el que feia més classes era de teoria, als principis, i també m'ajudava a fer els saxofons. Bé, la qüestió que Rafael se va presentar poquet a poquet, van desenvolupant, van tindre alumnes de molt nivell, i la nostra està en la número 8. Hi ha hagut molts, encara hi ha molts músics que toquen a la banda, hi ha altres que es van deixar, però ha estat un constant sortir de músics, un planter que ha fructificat moltíssim i ha donat un prestigi a l'escola i sobretot a la banda. I després, aquests mateixos músics han quedat això, aquest ventall de possibilitats que la vida sigui coneguda una miqueta més gràcies a l'Escola de Música. Avui Rafael, jo ho explicaré ell mateix, no tocarà com a saxo. Ell ha pensat que el millor que podria fer és presentar-lo davant de la seva obra. La seva obra dels anys de lluita, de la seva obra dels anys ensenyant i dels anys dedicats a la formació. Crec que també és molt bonic, perquè encara que no el sentiguessin tocar, ell toca molt bé, però bé, que ens passa, la gent jove ens passa a nosaltres. I és d'això que es tracta, que la gent que ens vingui, que ens expandeixi i que ens supera en tots els aspectes. Rafael ha estat un líder, un bon líder de saxofon, és encara un bon mestre i desig meu seria que encara que quan ens jubilessin, que jo soc més gran que ell, que continuï ell una miqueta més fins que li toca la jubilació i continuï la feina, la tasca que ha vingut exercint durant aquests quasi també 40 i escaig d'anys. Molt bé, no parlo més, només li dono la paraula ara a Rafael i sobretot la benvinguda i l'agraïment de part de la societat, però sobretot de l'Escola de Música, a Rafael Margalef Serra. Bona tarda.
Jo sempre dic que tinc que parlar en públic, m'aporto uns apunts perquè com vull dir tantes coses, llavors quan no em dic ni la veritat de les que vull dir, llavors m'enfado amb mi mateix i per això ho porto aquí tot apuntat i així me deixaré de poques coses. Trobo que a la persona que va tindre la idea de tirar endavant este cicle de concerts se li hauria de donar un premi especial perquè ho va clavar. Degut a la meva feina, m'estic perdent molts de concerts del cicle, com ara, per exemple, el d'ahir d'Eric, el qual felicito públicament, perquè, com ja vaig veure el programa que portava i el muntatge que portava, no podia ser d'altra manera que havia de ser un exitàs. I ja em van dir que va ser espectacular. Jo no vaig poder estar, això no. Tot i en això, a tots els concerts que he pogut assistir, m'han semblat d'una qualitat extraordinària, com no podia ser d'altra manera que hi hagi de la gent del dia. És increïble la gran quantitat de gent que s'està apuntant a aquest cicle, tant els professionals com els que encara estan estudiant, ja que en aquest pas pot ser que quan s'acabi l'any sigui més gran l'oferta que la demanda. Al revés, pot ser que sigui més gran la demanda que l'oferta. Però anem a parlar del concert d'avui. Vam començar la vida. El nom del cicle ja no pot ser més eloquent, perquè jo vaig començar la vida. Però resulta que tots aquests xics i aquestes xiques que veieu detrás de mi també van començar la vida i a més van dependre tot el saxo en mi. En això vull recalcar que el concert, encara que la publicitat porta el nom meu i tot això, en realitat, els que han fet els concerts són els meus alumnes i els meus exalumnes que veieu aquí detrás. Quan Octavi me va proposar de col·laborar en este cicle, de seguida vaig pensar en la idea de recopilar a la majoria dels alumnes de saxo des de quan vaig començar a treballar aquí de l'any 83 fins a l'actualitat. I poder formar una gran coral de saxos pensant en fer un concert diferent, perquè aquí, com podeu comprovar, els concerts d'estructures són molt variats. Toquen actuacions individuals, toquen duets, grups de càmera, hi ha gent que fa masterclass, un munt de coses. I jo vaig pensar que una cosa diferent seria poder portar una gran coral de saxos. Quan me vaig ficar treballant el tema, vaig comprovar les llistes d'alumnes que tenia des de l'any 96 cap aquí, controlant perfectament a tots els alumnes. Però, per buscar els anteriors, vaig tindre que recorrir a la memòria. De tota manera, tot i que segurament llegissi algú, he filat molt prim i me'n surten més de 100, dels quals l'he pogut contactar en uns 70. Aquí n'hi veureu aproximadament una tercera part, ja que tots, per les raons que siguin, no hem pogut estar aquí avui. A mi la veritat és que m'hagués fet goig una participació més gran de gent, perquè he experimentat unes grans emocions al retrobar-me amb alumnes que feia tants anys que no mos veien i els que quasi no coneixia. I molts de vegades segurament que haureu experimentat la mateixa sensació amb mi. I un fenomen que m'ha sorprès agradablement és el bon nivell musical i les ganes que he ficat els que realment feia tants anys que no ens trobàvem i no sabia molt bé què em podria trobar. M'ha agradat molt perquè veig que aguanta el nivell. A tots els que heu participat, tant els que heu pogut vindre com els que no, vos vull donar les gràcies més afectuoses perquè per a mi ha estat un plaer poder muntar este concert. També vull fer-li les gràcies a Ramon Adell per organitzar-nos la festa que ens va fer. Moltes gràcies, Ramon, perquè ens vas treure un pes de damunt. Jo sempre he dit que, involuntàriament, Ramon va ser el meu primer mestre de saxo, perquè quan jo vaig entrar a la banda tenia 12 anys i era molt poqueta cosa. I la primera persona que vaig voler contactar, el que em vaig ficar al costat, va ser Ramon. Quan jo vaig veure aquella persona tan gran al costat meu, vaig pensar que
Jo no sabia ni com tocava ni res, però vaig pensar-me que no, jo mai podria arribar al nivell que tindria aquella persona. O sigui, me va fer la sensació de que ne sabia molt aquesta persona, i un doctor, sap molt, eh? Bueno, res més, anem a parlar del programa. El programa d'avui estic segur que us sigui el vostre ull de gust, perquè consta de estils ben variats. Tot de música tradicional, jazz, música lleugera, òpera, etc. I ara, si em permeteu, encara que em faci una mica pesat, abans de començar el concert i en plan agraïment i en plan homenatge, vull anomenar un per un a tots els alumnes que vaig tindre de l'any 83 al actual. Perquè jo havia après moltíssim de Barlos. M'ha ajudat a professionalitzar-me en la música, m'ha fet gran en Barlos i, a més, m'ha ajudat a ser més persona. Espero que em perdoneu si em deixo algun o altre. Ells són Marta Bel, Maria Josep Martín, Cisco Vidal, Eduard, un de Santa Bàrbara que no me'n recordo ni del apellido, Josep Maria Lluís, Rosa Maria Foldà, Montse de Rogeres, Pili Arino, Germán Puyol, Javier Esteller, Benjamín Campos, Josep Lluís Lleu, Pil Capilla, Joan Gabriel, Josep Borja, Agustí Roé, Nèlia Roig, Cristian Serret, Montse Obradors, Jani Sampo, Jordi Cades, Pere Cardona, Albert Alfonso, Pedro Javier González, Núria Barberà, Neus Bel, Gemma Cid, Raquel Subirats, Marc Dombar, Gemma Lleixarra, Ula Vell, Cíndia Balmanya, Sara Villamora, Eric Benito, Montse Bo, Pep Simó, Montse Plazas, Marc Ferrer, Mònica Bellot, Jonathan Verge, Maite Cid, Alfonso Santos, Carles Santos, Sandra Soliva, Emiliano Matamoros, Marc Vilagrassa, Joaquim Salvador, Neus Rosa, Manol i Plazas, Jaume Cineno, Joan Blasquez, Joana Solà, Joan Iriarte, pare i fill, Eloi Domingo, Anna Bellot, Eva Ruiz, Júlia Rius, Neus Jiménez, Mercè Pasqual, Toni García, Marta Jiménez, Andreu Brines, Pau Ignacio, Didac Paulo, Alfons Martínez, Joan Antoni Floria, Toni Fernández, Mònica Fazzini, Arnau Mollau, Javier Jornet, Rosa Simó, Ismael Prats, Andreu Cabanes, Paula Carpes, Maite Gil, Carles Moran, Paula Biosca, Alessandro Bonfanti, Jaume Paz, Sabina Ruiz, Cristina Biosca, Gemma Pous, Pep Ignacio, Ponchi Prats, Carla Cabanes, Júlia Tallada, Àlex Casanova, Jordi Sánchez, Francesc Roig, Alfonso Martínez, Gemma Durán, Eva Soler, Joan Germán, Ximo Pla, Josep Conde, Andrea Huguet, Pau Saera, Julià Ortiga, Joan Ortiga, Manolo Tomàs i Anna Gómez. Anem a començar el concert. Primer començarem amb una cançó francesa anònima que porta per títol Tourdillon. Disfrutem.